Bueno, lots. Vale. Comença el nostre viatge de fin d'any. Aquest cop anem a Londres. La Lídia està aquí con su capucha. Són les 5:10, 5:15. Sí. Bueno, sí, 10. I encara estem super dormits. Així és que res, estem esperant embarcar i res, ja aniré gravant. Ara, jo sóc. Acabant de baixar i tot el sol s'ha anat. S'ha anat de cop. Està super ennuvolat. Des de dalt, ja t'he dit, feia un soler. Pero no llueve. No, ja. Espera. Que ara no puc apuntar bé. Está juntito. Sí. No, des de dalt havia un sol flipant. I han passat uns núvols, que era un edredón de núvols, i ja està. Y aquí estamos. Y fa frescor, ¿eh? Bueno. Bueno, han deixat ja les maletes. Nos ha costat un poc trobar un locker fiable. Un locker fiable. Li han deixat a un Era muy hindú. fiable este locker. A un hindú. Muy fiable. Jo li he posat un candador per si de cas. I res, i després... Sí, m'ha mirat un poc raro. No te però bueno. fías, amigo, no te fías, amigo. I després hem anat a berenar a fer un brunch. A un puesto on no s'ha duit na Lídia, que és francès. I bueno, la veritat que està molt bo, però que no s'ha costat, Joan. Como los libros son peores. 102 euros. 102 euros. 4 persones. La veritat que està molt bo, Por 2 a 1, ¿no? ¿Quién da? però bueno. ¿Y todo es culpa? De na Lídia, com no? Foco. ¿Qué? De qui és la culpa del brunch? Estaba muy bueno. Bueno, m'estaven, fíjate. De Benedict. Bueno, en fi, ara anem a fer una volteta, a baixar un poc el brunch i No, no lo bajes aniré mucho, que ha gravant. costado dinero. Bueno, Bueno, Buenas las. Una, dos. hem anat ja... Buenas las. Bueno, hem anat a fer 4 fotos a l'Elizabeth Tower, hem anat a fer una volta per aquí. El que passa és que està tan ple de gent que tampoc he gravat massa. Hem aprofitat a fer-nos fotos i ara que estem aquí, pues, hem aprofitat a gravar. Estan fetes coses. Bueno, com veus, hi ha coloms anglesos i res. No, se diu Elizabeth Tower i s'esfera, el rellotge en si, a Big Ben. Y Bueno, Pau, dentro de un par de días vamos a ir ahí a pelarnos de excursión. Ah, sí, allà està el pont on anirem a Nochevieja. ¿cómo estáis? Sí, jo ho tinc posat de Uber. Ho vaig posar. Bueno, això, res, ara seguirem fent una volteta per aquí. La veritat que n'hi ha molta gent, estem a diumenge i tothom està aquí intentant fer fotos i tal, amb la qual per això no he gravat res. Així és que res, anirem passejant i ja aniré gravant. Bueno, acabant d'arribar a l'apartament i us vaig a fer un room tour. ¿No puedo hacer un vídeo que soy yo, hombre? Espérate, tío. En Joan se va cagar. Bueno, Laureta, sigo, no? Sí, sigue. Vinga, va.
Bueno, aquí tenim el banyo. La veritat que està superbé el banyo. No sé on està el llum. Ah, vale. Molt bé, molt bé. Aquí la cuina, on farem la cena de Navidad. Bueno, de Nochevieja. Este es el sitio, ¿no? És el sitio de Laura. A veure? Te queda bé, Laura, molt bé. Bueno, vamos a seguir. La veritat que l'entrada és un poc caòtica, però per lo demés està molt bé. Mira, quin salón. Está molt bé, ¿no? Muy bien equipado. Aquí per fer un piti de fora, una terrasseta. La tauleta per sopar, la tele... La veritat que està bastant bé. Bueno, seguim. I després, lògicament, nos queden les habitacions. Una, i aquí tenim una altra. Ara, pues res. Ara acabant de sortir a l'apartament, anant cap al centre, que na Laura i na Lídia se van a veure l'espectacle de Magic Mike. En Joan i jo anirem a fer una volteta per allà, per Chinatown, prendre una Coca-Colita, una cerveseta, a fer un pot de temps, mentre que elles miren pitos. Però hem de fer algo equivalent a los pitos, ¿no? Tendríem que fer algo, però improvisado. Drogas Y en, como mínimo. y en secreto. Drogas, tetas y algo. ¿Queréis ver? Decid uno que luego te enseño una cosa. Madre mía. Ahora que tengo un frío. Bueno, hem estat a l'apartament, hem anat en Joan i jo a fer la compra com hombres de la casa, que no se diga. No, és que és molt trist, perquè vam anar a fer la compra mentre elles se maquillaven i se posaven com unes putes per anar a veure strippers. Mostrant mames, És que... perquè s'han posat És terrible. aposta per mostrar mames. Sí. La qüestió, hem anat a fer la compra, Si el meu predí aixecar el cap... hem anat a fer la compra, antes d'això sí que és vera que han descansat mitja horeta, 3/4. Jo m'he tombat en el sofà, en la manteta, hòstia, de puta mare. Hi havia Netflix, l'he posat en espanyol i tot, una pel·lícula que hi havia, i està de puta mare l'apartament. Les escales i l'entrada, mejor no hablemos. Un poquet de peneta, no? Ja la gravaré, però un altre dia. T'han de robar Un altre dia. aquestes escales. I sí. Però vamos, per tot el més superbé. Així és que res, anàvem cap a agafar el metro i anàvem cap al centre. Així és que res, aniré gravant quan anem per allà, o si anem a passejar després, o l'hora de sopar, o no ho sé, perquè està un poc improvisat el plan, així és que res. Adiós. Bueno, ja han sortit de show de Magic Mike. Luego adjunto vídeos. No ho posaré. Sorprendente. I res, ara estem pues, per Chinatown. Anem a veure si trobam alguna per sopar. Un pot difícil en aquesta hora, perquè és com sopen tan prest. Així és que res, anem a veure si trobam alguna cosa. Arigato cocina. I per acabar el vespre, No. un japonès. No, dic, per acabar el vespre, és que estem molt cansats. Per acabar el vespre, un japonès. No sé si tornaré a gravar.